La volta al món a peu, dia 136. Efectivament, torno a estar a Salònica, com us havia dit, per l'altra banda, per enviar les postals. Ara en parlarem això, però primer dir-vos què he fet aquests últims dies, no? Doncs diumenge era el dia gran, que us vaig dir que era la Pasqua ortodoxa, no? Doncs bé, em van convidar a lo que seria tota la celebració que fan i, bueno, el més sorprenent és el xai sencer que s'estava rostint, donant voltes allà amb una espècie de màquina automàtica. Increïble. Després van trobar molt més menjar, com una espècie d'embotit, formatge, cervellets d'ovella, que aquest tipus de vísceres i coses no m'acaben d'agradar. També vi i tal, i a l'hora de menjar el xai, doncs, van tallar allà tot. No, estava boníssim, realment bo. No vaig gravar les cares de la gent, encara que, jo què sé, potser no m'hagués passat res, saps? Però, no sé, vaig mantenir una mica la intimitat, però, van cantar allà, tenia una espècie de bafle que anaven posant música i anaven cantant, després van ballar una mica i tot, i jo vaig integrar-me com vaig poder, hi havia gent que parlava en castellà, dues noies que parlaven castellà, alguns parlaven anglès, tothom, doncs, interessat en l'aventura, tal. Va estar molt bé, va estar excel·lent. Una sort, un privilegi, poder assistir a aquesta celebració que, com vaig dir, és més important que el Nadal, aquí a Grècia, Després vam anar a un bar on vaig prendre el meu primer cappuccino freddo. Aquí els agrada prendre el cafè fred a molta gent. I, no està mal, però a mi m'agrada més calent. Ja el vaig provar i tal. Potser l'estiu és una altra cosa, però de moment m'agrada més calent. M'ho vaig passar molt bé i tot genial. El dia després, dilluns, ahir, tampoc vaig caminar, perquè em van portar a Halkidiki. Aquí, al sud de Tessalònica, hi ha com una espècie de 3 penínsules, que són com uns 3 dits, i la del mig es diu Halkidiki, i em van fer un tour amb cotxe. És bastant gran, allò, i és preciós. O sigui, les imatges són increïbles. Aquesta muntanya que veieu al fons és el Mont Athos, que seria una espècie de, zona de monestirs de l'Església Ortodoxa, molt important, d'estil meteora, molt important. El que passa és que només hi poden accedir homes. És un lloc que necessites un permís especial per entrar i no, sí, pots accedir si ets turista, però si ets dona no. Molt estrany i molt curiós. Però la zona de Halkidiki sí, és una zona, la gent va a la platja, tal, és preciós. Les aigües aquestes turqueses, la vegetació, clar, aquesta època de l'any estava tot verd, cosa que també és una mica estranya al costat de la platja, llavors feia un paisatge encara més maco, no? Va ser genial ahir, el dia, també va acompanyar, vam anar a alguns pobles també típics d'allà. Molt maco, No, molt maco. I, avui torno a estar a Salònica pel tema aquest de les postals. Per què gravo avui? Doncs, simplement, avui no caminaré tampoc, perquè m'agrada gravar quan vaig a Correus i li demano a la persona de Correus: hola, vull enviar 500 postals. A veure com reaccionen avui. Hello, Kalimera, do you speak English? I want to send postcards. 510. 510? Yes. So much? So many? I send postcards to my followers. I'm a YouTuber. Oh, okay, I didn't imagine. Yeah. I need to tell me the countries. Okay. It's a postcard. It's €2 for each postcard. For Andorra or the others? Everything in Europe. Wow. All over the world. It's €2 each postcard. All over the world. You have to put in each postcard this. I do have to do it. Yes, it's your. Doncs ja ho tenim. No he hagut de posar 500 segells, però he hagut d'estampar 500 vegades jo, no ho ha fet ella, amb l'estampació aquesta. D'acord, molt car. Gairebé tan car com a França, €2 per cadascuna, Fa mal. Mireu, us ensenyo el total que m'he gastat. Aquí tapo amb el meu dit el meu DNI i els diners. Això, doncs, €1.112. Una pastarrufa. 1.112 € en postals. Un pastón. El bo és que com m'han fet factura amb el meu DNI, m'ho podré deduir, espero, perquè la factura està en grec.
Espero que Hisenda accepti factures en grec. Doncs ja està, senyors. No sé quan hi haurà el vídeo, però volia gravar-vos això. La volta al món a peu, dia 137. Torno a ser a la Guidica, que és aquí on vaig deixar-ho el dia 134, que va ser l'últim dia que vaig caminar. Bueno, doncs 3 dies de postals, de descansar, de visitar, ja ho heu vist, d'acord? I reprenc la marxa. Però, atenció, perquè són les 6:20. Sí, he vingut aquí, doncs, tard, i avui caminaré 1 hora i mitja, com a màxim. Bé, és el que hi ha. Dia curt. Potser el dia més curt de la volta al món a peu. Bueno, veieu algun canvi? Veieu algun canvi? Jo crec que sí, eh? Per començar, pantalons nous. Pantalons nous. No us havia dit, però els que tenia abans tenien forats per totes bandes. Teníem forats com aquí, teníem forats a les butxaques, a vàries de butxaques, i a vegades se'm queien les coses. Tenia, doncs, això, els forats, i bueno, ja està bastant vell. Llavors m'he decidit comprar uns nous, que bueno, són molt còmodes. Ja veurem, de moment no he caminat amb ells cap dia, però jo diria que molt bé. I la jaqueta blava. Us en recordeu, no? L'altra jaqueta, mítica jaqueta que he portat molts dies, la jaqueta blava, que us vaig dir que no m'agradava gaire, no? Perquè no era molt impermeable, no acabava de funcionar bé. Doncs vaig anar a una botiga d'esports i, bueno, normalment les jaquetes de pluja són molt cares, però aquesta la vaig veure bastant bé de preu, pel que és, d'acord? I la vaig comprar. Diferències, atenció. Les cremalleres estan sellades. Això és molt important. Jo trobava que a l'anterior jaqueta m'entrava l'aigua per les cremalleres, tant la d'aquí com la de les butxaques, d'acord? M'entrava l'aigua per aquí i aquestes estan sellades i tal. Després es veu un pèl més robusta. L'altra era molt lleugera. I clar, suposo que al ser molt lleugera era menys impermeable i aquesta la trobo que aguantarà bastant més la pluja. Ja veurem, però estic més tranquil amb aquesta. Pesa una mica més, però bueno, prefereixo que pesi una mica més i estar ben protegit que el que va ser amb l'altre, que és que era un desastre. I mira que no ens va ploure gaire, eh? Ja he pensat, ara arriba la primavera, per tant, et convé, quan plogui molt, doncs tenir una cosa que et protegeixi bé. D'acord, vaig engegar el track i comencem. Molt bé, ja he sortit del minúscul poble i we are back on the road, baby. Aquesta passada nit ha plogut, però per aquí no veig res humit. Per tant, espero que aquesta nit, quan acampi, estigui sec. Kavala és la següent destinació. Per carretera posa 129 quilòmetres. Per al camí que he traçat jo amb el mapi són uns 120 o 123. I hauríem d'arribar-hi allà el dissabte. En teoria, m'han dit tots que és una ciutat maca, de les poques coses destacables que hi ha des d'aquí fins a la frontera amb Turquia. Les 7:15, gairebé 5 quilòmetres, he arribat a Estivos. Aquí és on vaig fer la Pasqua l'altre dia, on vaig fer tot el tema del xai, rostit i tot plegat, és aquest poble. El que passa és que la majoria de gent que hi havia a la festa realment vivia a Tessalònica, el que passa és que ve aquí perquè és la casa dels avis o del que sigui. I res, doncs, simplement passar. Encara queda mitja hora, més o menys, per acampar, fins i tot 3/4 podria allargar-ho. D'acord, doncs aquesta és la carretera i aquesta és la intersecció que jo mirant al mapa m'ha semblat que hi havia un lloc interessant. És darrere aquests arbres, però pot haver-hi un problema, que és que pot ser que estigui massa en pendent. Ara veurem. A veure, seria per aquí, aquests són els arbres que he dit, i seria per allà. Home, per entrar hauríem de travessar aquestes herbes altes. Bé, no passa res. A veure si hi ha herbes una mica més baixes a dintre. Uf, herba bastant alta, eh? Uf. Massa alta. Herba massa alta, jo crec. Espera. D'acord, he baixat una mica per la pista i aquí veig
que la pista segueix per allà, no ens interessa, però per aquí, bueno, promet R menys baixa, menys alta, i sembla que per aquí no passen gaires vehicles, per no dir cap. Aquests arbres podria ser terreny de porc senglar, però no veig cap petjada, ni veig el terreny remogut, que normalment és el típic que veiem quan hi ha senglars. Esquelet d'algun animal, probablement ovella. Una mica de mal rotllo. Aquí no era mal lloc per acampar, Aquí no és mal lloc, però clar, fa una mica de mal rotllo amb l'esquelet al costat. A veure, no crec que hagi sigut cap atac. Suposo que més aviat que s'ha perdut una ovella i no l'han trobat. Espero. Molt bé, al final em quedo aquí enmig del camí, que és on hi ha l'R menys alta. Diràs, Enric, és perillós perquè pot venir un camió o el que sigui, un tractor. No, però tal com està la crescuda de l'herba i tal, no vindrà ningú, no vindrà ningú. Les 8, planto. Doncs ja estic acampat, aprofito per fer el resum, encara queda un pèl de llum. Se sent un gos de fons, com cada nit. No sempre ho dic, però cada nit hi ha un gos de fons. A veure, avui 8 quilòmetres només, 3 cafès, 0 refrescs. He parlat amb una persona, 0 incidents amb gossos, i de calés us diré el que m'he gastat aquests últims dies. Avui 0 euros, però altres dies m'he gastat 92 euros amb els apartaments, 40 euros en menjar, i el pantaló i la jaqueta aquesta que us he dit, 180 euros sumats. Cosa que, bueno, el pantaló un pèl car, però la jaqueta bé, 130 i pico, em sembla un bon preu, que sembla una jaqueta bastanta qualitat, de marca, i crec que estic bastant satisfet amb la compra. Bé, demà reparem el ritme normal, espero fer uns 40 quilòmetres, combinant ja fins a Kavala, combinant carreteres, ciutats, costa i alguna muntanya, algun trail. Fins demà.